Tots els qui aquests dies hagin vingut a Barcelona de segur que no hauran deixat d'anar a fer un tomb per la Rambla, encara que només sigui per veure quin ambient s'hi respira. Aquesta també ha estat la... S'imaginen una cèl·lula carregada amb 46 volums d'enciclopèdia a l'esquena? Sabien que en una petita part del cromosoma 21 hi caben més de 15 milions de lletres? Fa 10 anys van aparèixer les tres bessones en el món de la literatura infantil a càrrec de Mercè Company i de la dibuixant Roser Capdevila. Històries que combinen els contes clàssics amb una divertida relació de les tres bessones amb una bruixa. Doncs bé... Hola, bona nit. La ciutat d'Olot viu avui una de les festes de les lletres catalanes per excel·lència, la nit de Santa Llúcia, que aquest any celebra la 45a edició. Per tal de familiaritzar els nens amb l'ecologia, l'Ajuntament de Castellar del Vallès ha distribuït a les escoles del poble 2 jocs ecològics. Es tracta d'ensenyar-los com es du a terme la recollida selectiva de residus. Els aniversaris que en són més pròxims, coincidint amb els 10 anys de la mort del compositor català Frederic Mompou, la seva viuda, Carme Bravo, ha lliurat avui a la Biblioteca de Catalunya l'arxiu personal del seu marit, durant l'acte que s'ha fet al... Bona tarda. Una sobrecàrrega per excés de passatges apunta com la causa més probable de la tragèdia que s'ha viscut aquest matí a l'estany de Banyoles, quan una embarcació turística s'ha enfonsat amb 141 jubilats francesos de la Rochelle a bord. La pròxima edició del Saló Moda Barcelona no contractarà les models amb una talla inferior a la 38. Aquesta iniciativa, anunciada ahir pels seus responsables, no ha estat gaire ben rebuda pels dissenyadors de moda catalans, que no creuen que es pugui... I el reportatge d'avui aborda la seguretat en el transport. Les estadístiques europees deixen ben clar que els mitjans de locomoció més perillosos són les motos i els ciclomotors. Està demostrat que amb les mesures actuals la violència domèstica no s'atura. Per aquest motiu, el govern central té previst, avui mateix ho ha anunciat, posar en marxa un segon pla. La febre comercial prenadalenca no descansa ni en diumenge. Avui han tornat a obrir els comerços i l'actitud dels consumidors en aquesta època és digna d'estudi. I això és el que fa una branca de les ciències econòmiques que... Ja fa temps que les noves tecnologies permeten la possibilitat d'intervenir quirúrgicament un fetus abans de néixer. Aquesta setmana mateix l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona ha donat l'alta a un bebè que va ser operat d'una hèrnia als 6 mesos de gestació de la mare. Sembla que avui el primer Consell de Ministres es fa el primer Consell de Ministres ordinari de José Luis Rodríguez Zapatero. La primera llei de l'executiu és un pla, recordem-ho, contra la violència de gènere. També es nomenarà Parkinson, esclerosi múltiple, ictus, Alzheimer. Són malalties de les quals fins ara en sabíem el nom. Avui coneixerem què hi ha al darrere i, sobretot, qui. Perquè, com sabeu, després d'una marató com aquesta, de 15 hores, que és fàcil de dir, vam dir, calla, anem a donar un tomb, anem a preguntar als nens de Catalunya qui és l'Antoni Bassas. S'ho passen bé, i a mi em passa amb la meva nena. Ella d'entrada no vol banyar-se, però un cop ja la tinc a la banyera, llavors disfruta, neda, juga... Tampoc no es pot banyar molt, perquè ja saps que el tema de l'aigua l'hem de controlar. Bona nit. Avui a Hora Q ens preguntarem fins a on estan disposats a arribar els treballadors de Nissan per defensar els seus llocs de treball i també sentirem la versió de l'empresa. Però aquest anell que tinc en aquests moments a les mans, aquest anell sí que està a l'abast de molt poca gent, perquè val molts diners. Tants diners que no m'atreveixo a dir-ho ara. Després ja ho comentarem amb els convidats que ens acompanyen. I recordem, la pregunta que plantegem avui als matins és si espereu que la rebaixa, amb més interès que altres anys, les rebaixes. La podeu respondre al 27033 matins.sí o no. Majúscules, la televisió total, aquí caben tots els gèneres informatius, aquí expliquem, interpretem, denunciem, critiquem, ens barallem, discutim, ens estimem, ens abracem, plorem, riem... I aneu afegint verbs que tots hi caben als matins a TV3. Informació relacionada amb aquesta operació que està duent a terme a Barcelona la Guàrdia Civil i l'Agència Tributària. S'haurien detingut ja a 5 persones relacionades amb una trama fraudulenta, sembla ser, en la concessió. El que dèiem, ens havíem acostumat a veure'ls per la part alta de la ciutat de Barcelona, però fa uns dies els Mossos d'Esquadra van abatre un porc senglar a l'estació de Sants. Cada cop n'hi ha més. És el dia en què es fa també el lliurament del premi, com dèiem, del concurs de Pilarín Veí. És un concurs de contes escrits per nens i nenes que vol fomentar la lectura i acostar també els llibres als infants. Volem és ensenyar-los, em diuen els companys de control, una situació inaudita. El Parlament ha aprovat aquest matí una declaració en suport a la candidatura de la rumba catalana com a patrimoni cultural. Però fa molt poca estona que ja sabem que les estelades viuran aquesta final de la Copa del Rei des de dins del Vicente Calderón. Han estat autoritzades. Així ho ha dit. Toni Cruanyes. Endavant, Toni Cruanyes, efectivament. Sí, senyor, donem tota la raó. Ho seguirem després amb la Pilar Rahola també i nosaltres ara volem saber ja, Eloi, Lluís, què ens depara la meteorologia per les pròximes hores. Ara la conegut. Que bé, quina il·lusió. Gràcies, Bueno, Melero, res. Gràcies, de res. per tot.
Gràcies, Bon estiu, Bones Bon estiu. vacances. Què, te'n vas tu, Valero? No, me'n vaig aprendre a posar crema. Ah, Em vaig bueno. aprendre a posar... Després de conèixer l'abast de la crisi del contagi del coronavirus, amb conseqüències molt evidents d'una banda, i ho hem sabut aquest migdia, pel món de l'ensenyament, per l'educació, les classes s'han suspès. Bé, i ara, quan falten 7 minuts per les 6, us volem explicar una història de superació que, a més, ha rebut un reconeixement necessari. La protagonista és una noia de nom Marta, que neix a la Cerdanya. En poques setmanes parlaves d'un jugador de rugbi que havia desaparegut, després es troba dins de la sala Polo mort, i després d'un altre jugador de rugbi que també desapareix i no deixa rastre. Llavors, clar, és com... no té res a veure, ho hem d'anar més subratllar, però va passar.